A l'AIO cerca ajuda econòmica per solucionar la manca de potència elèctrica al polígon industrial que paralitza la instal·lació de noves empreses. Avui el govern ha compromès la seva ajuda per poder connectar la zona industrial amb la subestació elèctrica d'Es Mercadal, una solució definitiva valorada en 1,5 milions d'euros. El govern balear s'ha compromès avui a garantir el finançament que permetrà executar el projecte d'electrificació de la segona fase del polígon de la Trotxa. La solució definitiva consisteix a construir una xarxa d'alta tensió que connecti el polígon amb la subestació elèctrica d'Es Mercadal. A dia d'avui, la Junta de Propietaris no ha aconseguit reunir encara el 1,5 milions d'euros necessaris, tot i el compromís de l'Ajuntament de l'AIO de portar el 50% dels doblers. Per obtenir la resta de finançament, el govern estudiarà la possibilitat d'avalar préstecs amb condicions favorables per poder executar les obres. Una possibilitat que hemos barajado, que se tendría que explorar, es el hecho de poder avalar mediante hablar préstamos para poder llevar a cabo la ejecución de la inversión. L'avantprojecte presentat per la Junta de Propietaris ha rebut ja el vistiplau de la Conselleria d'Indústria. L'electrificació és necessària per evitar que continuï la fuita d'empreses cap al polígon industrial de Maó. Sense aquest cable no hi haurà indústria, i si no hi haurà indústria no hi haurà creixement i, conseqüentment, un perjudici general al poble de Maó. Si no tenim terrenos, l'Ajuntament no pot donar llicència per no tenir llum, les empreses se'n van cap a Maó. Industrials i Ajuntament tenen clar que l'única solució vàlida a dia d'avui per a la Trotxa és una conducció definitiva.